Què hem fet aquests 4 anys quant al català? Exigir que hi hagi un diagnòstic real del nivell de català a les aules, promoure la recuperació del servei d'ensenyament del català i que el servei de normalització lingüística i formació doni suport a l'ensenyament en català, impedir que la justícia es posicioni en el compliment del decret de mínims i que la Conselleria vetlli per la seva aplicació. Reclamar a la Conselleria que Inspecció Educativa vetlli pel compliment dels projectes lingüístics de centre, lluitar per garantir l'ús normal i vehicular de la llengua catalana a l'educació, instar que el model lingüístic de la LEIP sigui 100% en català, oposar-nos a l'eliminació de la capacitació lingüística com a requisit i a les exencions de llengua catalana, reclamar que s'iguali la puntuació que s'atorga per les titulacions de català de l'EOI i la Direcció General de Política Lingüística, mateix nivell, mateixa puntuació. Exigir a la Direcció General de Planificació, Ordenació i Centres que es convoquin les proves lliures de tots el nivell de català en cadascuna de les convocatòries, tant de les EOI com de la Direcció General de Política Lingüística. Hem aconseguit que el concurs de mèrits, i per extensió s'ha fet a tots els processos selectius, s'exigeixi el Pla de Formació Lingüística i Cultural. En conseqüència, també hem demanat a Conselleria que insti la UIP a avançar els cursos i reduir la durada del procediment. Mostrar tot el suport als companys i companyes víctimes de l'assetjament per part de l'extrema dreta per motius lingüístics. Adherir-nos a qualsevol iniciativa en defensa de la llengua catalana i la identitat pròpia. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres, haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?